La clau de l'èxit, amb Estrella Fuertes. Gràcies als companys que van obrir abans perquè ens han marcat una mica el camí de que els espectadors ens necessiten, nosaltres ells més, i segurament podrem reactivar-nos a poc, però que podrem aconseguir superar aquest malson que estem vivint tots des de fa 6 mesos. Obrim els teatres, celebrem la temporada 2020-2021. Gràcies. Hola, què tal? Catalunya ha aixecat el teló fent una crida al públic perquè torni al teatre. Isabel Vidal, presidenta dels empresaris teatrals de Catalunya DET, que ha presentat temporada mostrant la cara i la creu del sector. Teatres que només a Barcelona xifren amb més de 30 milions d'euros les pèrdues, amb 850.000 espectadors menys per l'aturada al març, quan es va decretar l'estat d'alarma per la pandèmia. Així i tot, reobren i tornen amb l'esperança que s'aixequin les restriccions d'aforament i els límits que es van imposant al dia el públic pugui tornar a les sales, reclamen un pla de rescat integral per a totes les instal·lacions, també de comunicació per activar el consum teatral i una política clara de suport a les arts escèniques per part d'institucions i també d'ajuntaments. Reconeixements a les treballadores i treballadors i empatia amb els músics i amb el circ grans damnificats per la pandèmia i més agraïments de la representant del sector, els artistes i creadors, per amenitzar en els dies més tristos, ha dit, i resistir. I sobretot donen les gràcies al públic que mai ha fallat i ara més que mai se li demana confiança. Isabel Vidal també ha tingut paraules per nosaltres, pels mitjans, i això m'ha agradat molt, perquè efectivament som, com diu, altaveus de la situació del sector i en aquest programa, més enllà, som divulgadors de la nostra gent del teatre i les arts escèniques. La presidenta de DETCA també demana unió dins del sector per reclamar junts un altre model de subvenció com a servei essencial i bé públic. Catalunya ha aixecat el teló, arrenca enmig de la preocupació per l'augment de contagis aquí i a tot el país, sobretot al sud de Madrid, on hi ha restriccions i les queixes de la gent treballadora per la gestió de la pandèmia per part dels governs. Precisament de Madrid torna a casa una gran actriu, la veiem aquests dies a la sèrie Servir y Proteger de Televisió Espanyola, l'hem vist al cinema, al teatre, i és molt estimada en aquest programa. Maria Molins, benvinguda. Oh, ben trobada. Mira, sempre és un gust parlar amb tu. També per mi, Maria. Vens de Madrid, com ha anat aquest viatge en una situació com la que estem vivint, com has viscut, perquè has acabat de rodar la sèrie? Sí, por ahí estamos. El tema és que jo me'n vaig anar a viure aquest any passat a Madrid i a escolaritzar la meva filla allà, i tot aquest èxode que passa de Catalunya a Madrid, que tenim molta més feina allà que aquí, que això també és una cosa que s'ha de revisar. Però clar, quan ens fan el confinament, tornem tots cap aquí, ens confinem, però la sèrie es queda penjada, perquè vam deixar-la a mitges tintes, l'audiència va pujar dalt de tot, perquè durant el confinament la gent va veure molta tele, i per tant ens van demanar, de fase 1 a fase 2, que ara la gent ja no recordarà, però que era a l'inici de l'inici, ens van demanar, chicos, permiso de trabajo i para Madrid. I això és el que jo vaig fer. Te'n passes les pors i te'n vas amb la teva maleta a Madrid, jo sola, no vaig anar amb la família. Però amb totes les mesures de seguretat habides i por haver, hem pogut acabar la sèrie, cada setmana he tingut controls mèdics i tot ha anat bé, amb la qual torno neta i tranquil·la, però amb una mica de por i de basarda del que està passant allà, que allà es respira un ambient molt diferent del de Barcelona a nivell del Covid, és bastant bèstia. Sí, ho estàvem veient aquests dies, tothom ho sabem que hi ha restriccions en 37 zones, que això vol dir molta gent, ja hem vist a la gent sortir al carrer a Madrid demanant equitat, igualtat, a la zona sud amb la zona nord, és tota una situació complexa, complicada. Durant aquest temps a Madrid has tingut por? No, jo no he tingut por ni tampoc tinc por del Covid en general, el que tinc és respecte, però aprofito per dir-te que crec que és molt important la salut física, la integritat física, perquè si no, no hi ha vida, però ens hem oblidat una mica de la integritat i la salut emocional, que és importantíssima, i ens l'hem carregat una mica perquè la por és una emoció que es menja totes les altres. Et paralitza, et baixa el sistema immunològic, això sí ja està demostrat científicament, amb la qual la gent que té por no s'ha cuidat aquesta por, és gent que es posarà més aviat malalta que la que no té por, i és així. Aleshores, si cuidem una miqueta de dir responsabilitat,
distància, rentar-nos mans i mascaretes, però la por l'hem d'anar baixant. Crec que és bàsic i s'hauria de fer molta més campanya d'això. Jo soy una ferviente defensora de que no hi hagi tanta por. Jo he tingut molt de respecte i no he tingut por. Però sí que s'està respirant a Madrid una por, crec exagerada, però crec que també deguda a tota aquesta alta infecció que hi ha ara. Creus que s'ha enfocat bé tot aquest control de la pandèmia? Es diu que està descontrolada, ho deia abans, no cal que ho digui Alemanya, ho estem veient, cada dia augmenten els contagis exponencialment, a Madrid és on està el focus, però recordem que també va passar en la primera onada, que es diu, durant l'estat d'alarma. Primer va ser Madrid i després van seguir altres autonomies. Què creus? Tu, que jo sé que valores moltíssim la honestedat, perquè així ho proclames sempre en aquest programa i en altres, què creus que està fallant? Perquè la gent potser espera un lideratge que potser no hem tingut. Com ho veus? No, sí, exacte, hi ha hagut una mica d'això. Les picabaralles entre la Comunitat de Madrid i el govern central han sigut desesperants i realment la gent en allà, els meus amics i molta gent que sento i que més llegeixo a través de les xarxes, estan molt enfadats amb la presidenta de la comunitat. En declaracions anteriors ella culpava el govern central de les mesures excessives, que esto parece una dictadura, i ara, quan té l'aigua al coll, diu que també és culpa del govern central, és a dir, que no nos han ajudat. És a dir, són contradiccions molt profundes i molt fortes. La gent a Madrid està molt enfadada, se senten utilitzats, manipulats. Hi ha molta controvèrsia i a més aquesta mesura de les 37 zones sanitàries del sud, que és on jo he treballat a Fuenlabrada, que és una d'elles, realment les mesures de confinar només les zones pobres, obreres, i deixar les zones riques sense confinament és una mesura que evidentment no agrada. Jo crec, no sé què hauria fet. Per mi, sent política, et dic ara que és una de les èpoques més difícils de viure i les decisions són molt difícils de prendre. Però, en tot cas, aquestes picabaralles de tota mena, que n'hi ha hagut a tot Espanya, que jo crec que no pot ser. O sigui, hem d'anar tots a una, i si no volem ser un país, si la gent no vol ser un país i anar tots a una i recollir dades i contrastar i anar una mica tots a una, aleshores agafem-nos i diem, som tots europeus i anem tots a una amb els europeus. Però anem tots a una en comptes de barallar-nos, perquè crea una distància entre la gent i crea un malestar i una desconfiança tan gran de cara als polítics que a Madrid s'està respirant això. A Madrid s'està respirant el que jo dic una jo no digo guerra civil, però de veritat que l'ambient està molt caldejat, però molt potejat. Ens quedem amb aquest missatge que dones de necessitat d'unitat, que al final la guerra és contra la pandèmia, no entre uns i altres, i també t'agraeixo que donis aquesta mirada teva sobre la situació que estem vivint, perquè ens afecta com a éssers humans primer i també després cadascú com a professionals que som. I aquí ara vaig per aquí perquè Catalunya ja ha aixecat el taló, tu tornes a Madrid i les sales i teatres ens esperen. La cultura està en risc, el modus vivendi ho estem veient aquests dies de 700.000 famílies almenys del sector de la cultura escènica, dic almenys perquè són moltíssimes més, hi ha una economia molt complexa i sobretot perquè tenen a punt ja fet treball, obres, la cartellera està penjada i m'agradaria saber, Maria, quina projecció en aquests moments, en el futur immediat, tens aquí a Catalunya en aquesta tornada, perquè sé que després te'n vas a Madrid més endavant una altra vegada. Sí, jo tinc una pel·lícula aquí amb amics, una pel·lícula que estarem aixecant, que te'n parlaré. M'agradaria parlar-te'n a tu la primera. Ara de moment no puc dir res, però sí que hi ha una pel·lícula aquí. Jo tenia moltes ganes de tornar a casa i de treballar aquí, és el que em fa més il·lusió. Però Madrid és la ciutat que em dona feina des de fa ja uns quants anys. Me l'estimo com la meva segona casa i sí, farem una sèrie més endavant, que havia de començar ara, però pel Covid s'ha volgut ser una mica més precavido, i el que farem és començar a rodar-la de cara a desembre i gener. El tema teatral, que és també la meva casa, el tema teatral. Mira, coses positives. Jo tinc el productor a casa i tenim una molt bona notícia, que és que ell és el productor de Jauria, que va guanyar el Max a millor obra de teatre, que des d'aquí faig una reivindicació, ja l'he fet per xarxes, però la vull fer pública, que és que a Madrid
A Madrid ha tingut molt d'èxit, ha vingut molta gent. És un tema que toca moltíssim perquè és un tema, el de les manades, que no només ha passat a Pamplona, sinó que també ha passat a Catalunya, ha passat... El sud d'Europa està ple de manades, o sigui, ens diferenciem una mica del nord i sud perquè aquí, no sé, els mediterranis, no sé què ens passa, que són més animals o no sé què ens passa, però aquest judici de la manada que es va portar al Teatro Pavón Kamikaze, dirigit pel Miguel del Arco i escrit pel Jordi Casanovas i produït pel meu company, el Carles Manrique, junt amb Kamikaze, va guanyar el Premi Max i no s'ha vist a Catalunya. I no s'ha vist a Catalunya, efectivament. No es veu a Barcelona, als teatres públics, al Festival de Temporada Alta de Girona. O sigui, hauria de ser una obra, ja no només que ja fa temps que es diu i es va dient, és necessari que es faci aquesta mirada sobre la revisió dels judicis en casos d'un masclisme tan extrem com és el cas de la manada. És a dir, la gent ha de venir a veure el teatre, a veure quin horror està passant, perquè allò és un judici, és el judici tal qual. Allà no hi ha, l'autor no ha posat una coma més, una coma menys, el que ha fet és retallar una mica el judici perquè és molt llarg, però tu assisteixes a una obra de terror que és el judici de la manada. Surts amb els pèls de punta i te n'adones que allò és el que va passant al judici. Sisplau, es porti a Catalunya, a Barcelona, als teatres públics, obrin els ulls, que ens posem al dia amb el teatre de gènere, que es faci visible els casos masclistes tan extrems com aquest, que a Madrid s'està posant ja fa molt temps les piles i que a Barcelona i que a Girona, a les temporades altes, hem d'anar renovant, hem d'anar avançant. Seguim avui amb l'actriu Maria Molins. Catalunya ha aixecat el taló amb il·lusió el repte d'omplir els teatres, però també preocupació per les restriccions d'aforament a les sales. Precisament les últimes hores s'ha anunciat una ampliació d'aquests aforaments, del 50% al 66% o 70%. Com reps aquest canvi? Mira, enhorabona, perquè t'asseguro que jo a casa meva, a Catalunya, me l'estimo amb el cor, però em donava la sensació que estàvem fent passos enrere. A mi, ja sabeu que us ho he dit, de fase 1 a fase 2 me'n vaig anar a Madrid. Els AVEs van plens, els avions van plens, jo he hagut de volar amb avió també, i arribes als teatres i, perdoneu, però la gent que més necessita, o sigui, els empresaris de teatres, els empresaris de companyies, els empresaris en general de tot el sector de l'espectacle, sent els que menys tenen, són els que més han fet, perquè han reduït, han tret butaques, han habilitat, han posat els gels aquests per netejar les mans, respecten les distàncies de seguretat, han fet tota una sèrie de mesures, s'han gastat tots uns diners, hi ha desinfeccions, hi ha desinfecció diària dels teatres i tot. Resulta que els que menys tenen, que s'ho han arribat a gastar fins l'últim cèntim per poder complir les normes, resulta que quan mires que els AVEs, els trens i els avions van plens i a tu et redueixen encara més la teva capacitat, l'emprenyament és monumental. Perquè el que estava passant aquí a Catalunya era que la importància que se li dona a la cultura és de menys 10 i aleshores anem enrere, anem cap a, saps, l'època de la dictadura, quan tot eren órdenes i restriccions i prohibicions, i amb la cultura en un país que vol ser un país sencer, que vol avançar, no pot ser, això no ha de passar. Aleshores, aquesta nova mesura d'ampliar, crec que probablement es deu, i no ho sé, però aquesta nova ministra de Cultura, consellera de Cultura, jo me la miro amb molt bons ulls, crec que és una persona que jo l'he vist molt al teatre, la conec, i em dóna la sensació que ve una mica d'ella. I vull donar l'enhorabona a aquesta nova decisió del govern perquè és una agonia el que està patint l'empresariat de teatre i els treballadors, perquè les ajudes poden estar arribant de mica en mica, però els treballadors no els arribaran els seus sous per les seves famílies fins que la cosa no es normalitzi. I aleshores aquesta ampliació el que dona és una mica d'aire. Què creus que també s'hauria d'aconseguir d'immediat pel teatre i per la cultura escènica en general? A veure, d'entrada ja posar-nos bastant serios amb el tema d'igualtat de gènere. És una cosa que la reivindico. Jo crec que estem vivint una crisi molt forta, que és la crisi del Covid, és una pandèmia, però en totes les crisis neixen noves iniciatives que en un futur marcaran cap a on es va. Catalunya sempre ha sigut una seu de grans artistes, de grandíssimes artistes, que a més viatgen pel món, perquè on hi ha feines on va l'artista.
Aleshores, aquí hi havia hagut molta feina, aquí hi ha hagut companyies grandíssimes als anys 70, 80, des de la Fora dels Baus, comediants, juglars, etc. No? Som grans creadors de companyies i, a més, des de Madrid sempre se'ns ha vist com a innovadors. I una nova fornada que està sortint, jo parlo ara del cinema, me'n vaig una mica, una nova fornada que està sortint de directores a l'ESCA que estan arrasant amb pel·lícules que parlen de gènere, que parlen de temes que importen tant a homes com a dones, estan arrasant i a més estan treballant a tot arreu. Això ens hauria de donar una mica una pista de què està passant a Catalunya. I és que la creació, l'autoria, parlo ara de l'autoria tant cinematogràfica com l'autoria teatral, se li ha de donar el lloc que hauria d'estar. És a dir, per mi el que hauria de passar aquest any és que s'hauria de programar molt més autors i autores catalanes, molt més. Per què? Perquè si comencem a fer adaptacions d'obres clàssiques, primer de tot, que l'autor ja està mort i aquest no cobra. Ja d'entrada. Important, sí. Important. Els autors vius, els que tenim ara, que estan també vivint una pandèmia, que estan vivint una situació precària, estan escrivint obres magnífiques que s'estan veient a teatres d'Europa, i això està passant els últims 10 anys. I a Catalunya sembla que tenim una mica com d'aquella cosa, com de lo de casa no és prou bo. És mentida, és molt bo, tenim autors i autores molt bones. El Jordi Casanovas acaba de guanyar el Premi Max, el millor espectacle, fent una adaptació boníssima. Si agafem Shakespeare i Molières i Txékhov, que no dic que no s'hagin de fer, el que hem d'intentar és que no hi hagi tant d'abús d'aquests autors, perquè aquests autors ja van escriure a la seva època. Però els autors contemporanis i les autores contemporànies parlen de temes com ara el feminisme, la igualtat de gènere. Tots aquests temes no els tocaven els autors antics, els toquen només els autors moderns, els d'ara, els que estan vius, perquè estem vivint un canvi revolucionari en quant a feminisme, a gènere, a igualtat de gènere, a molts altres temes, i són els autors contemporanis els que estan vivint i reflexant aquestes realitats. I el teatre hauria de ser el mirall d'això. Aleshores, la meva reivindicació és que es programi molt més autoria contemporània, autores i autors, i tant en els festivals com sobretot als teatres públics. Els privats que facin el que vulguin perquè amb prou feines, no? Però els públics hauria de ser un deure, i més ara que la situació és tan precària. I la segona cosa és que no hi hagi tanta companyia estrangera, sobretot aquest any. Fem un any de reset, fem un any d'intentar redescobrir-nos el nostre art, creure en el nostre art, en el nostre talent, portem-lo a les sales, que és boníssim, que n'hi ha molt, i intentem aquest any que cada país sobrevisqui amb els seus recursos artístics, que són molt i molt bons aquí a casa nostra. Maria Molins, sempre activista i defensora de la cultura aquí al nostre país, també en aquests temps de pandèmia. Un plaer parlar amb tu per rebre les teves impressions i, en aquest cas, els teus arguments pel que fa a la cultura. Que vagi molt bé aquests mesos i espero que ens veiem aviat al teatre. Serà així, també? Moltes gràcies. Espero que sí, tinc alguna oferta, però s'ha d'encabir a dins d'aquests compromisos que tinc audiovisuals. Maria Molins, una abraçada. Una abraçada, Estrella, un plaer. Doncs aquí s'acaba aquesta entrevista a una de les grans actrius del nostre país. A Catalunya ha guanyat premis com ara el Gaudí, a la millor actriu protagonista per la pel·li El Bosc, amb premis diversos també nominacions en arts escèniques, als Mags, als Premis Butaca, per la magnífica obra Cabareta, espectacle propi de la compositora Bàrbara Granados. La veurem, ens ho ha anunciat aquí, a Netflix, amb José Coronado, així que la tenim molt a prop a la tele, al cinema i esperem que també aviat al teatre. És tot, fins aviat. Estrella Fuertes, la clau de l'èxit.